Alexander Titov? Jo mateix. Doncs tu ets el meu papa. Doncs enhorabona. Quan jo tenia 3 anys, la mama em deia que tu eres capità, que el teu vaixell es va enfonsar i que se't va menjar una balena. Si t'alimento, marxaràs? No, Bon dia. Em podria indicar on m'he d'adreçar si se'm fica a casa una nena tocada del bolet? No, jo estic bé del cap. Deixa el cèrvol al seu lloc. Tu, impostora, escolta'm atentament. Et dono 10.000 rubles si et fas passar per la meva filla. en vull 20.000. Tu i jo estem feliçment casats i tenim una filla de 10 anys que es diu Alexandra. Que què? Què t'has fumat? Som una família com les dels anuncis. Molt bé, vinga amb tu. Debat, by the way. Necessito un pis normal i corrent per una família normal. Què dius? A la capital no n'hi ha cap de família normal. Debat, el Yankee està demanant l'esmorzar. L'esmorzar ja és a punt. Hey, that looks mouth-watering. Amen. Amén. Estàs casat? No, no estic casat. I aleshores per què vius sol? Doncs per comoditat. Aquest tresor val més que 1000 paraules, no trobes? Una galeta. Titof, estàs sonat.